Pilar. Jo el que crec és que quan es va optar per investir un candidat, com en deien aleshores, viable, no? A les veus que deien que era absolutament una trampa, que el Parlament, en el moment en el qual no pots investir el candidat preferit després de que no se li hagi vetat en eleccions i hagi pogut competir en igualtat, en igualtat en la situació en la que estava Puigdemont, però en igualtat de condicions, en el moment en el qual tu renuncies, la submissió és total. Què passa? Que ara mateix, si s'opta per la solució que ha arribat l'acord que han arribat a Esquerra amb PSC i altres membres de la mesa, què passa? Doncs que s'acata la tesi de Llarena d'acceptar la seva intromissió en el legislatiu en base a una resolució que moltes veus de la judicatura diuen que no s'ajusta a llei perquè no està feta per aquests supòsits. Però en el cas d'acceptar la solució, diguem que seria substituir, o sigui, si no substitueixen, s'alteren les majories parlamentàries i per tant es pot culpar Junts per Catalunya de que s'estan alterant les majories parlamentàries i per tant també s'abona o s'acata la tesi de Llarena de si s'alteren les majories m'és exactament igual. I això és el que ha passat després de no anar, en la meva opinió, a eleccions els cops que fes falta. Molta gent deia, no, és que per què servien les eleccions? Bueno, per preservar la poca autonomia, la poca sobirania que tenia el Parlament. Ara estem veient que faci el que faci el Parlament, no té sobirania parlamentària perquè tu o bé acceptes la intromissió al reglament de Llarena o acceptes la seva intromissió a les majories parlamentàries. I és un camí sense sortida que només porta, i això ho deia Lluc Salellas aquest cap de setmana, deia, d'acord, acatem, i demà passat, acatem, fins a on arribarà el moment en el qual el Parlament serveixi per alguna cosa. Bueno, es pot tirar endavant, depèn de la manera de governar. Entenem que en el seu programa, diguem-ne, electoral o de govern. Depenent de la manera de governar i depenent del propi respecte que tinguis cap al Parlament. Però és que jo no... O sigui, en el moment en el qual aquests dos partits no estan d'acord en l'estratègia que ha de tirar endavant aquest suposat objectiu comú, jo no entenc què fan, jo no entenc per què serveix aquest govern bipartit, perquè les seves idees sobre tot el que no té a veure amb el suposat full de ruta, que és el que no acaben de coincidir, és que tenen idees totalment oposades. És a dir, jo no veig futur a un govern format per dos partits que parlant en plata des de sempre s'han portat a mort. I llavors, en el moment en el qual ha sorgit socialment la demanda d'un referèndum o un augment de l'independentisme, se suposa que sí que és veritat que les bases del PDeCAT, de l'antiga Convergència, sí que era més independentista segurament que els càrrecs o que l'estat major que hi havia fins aleshores, i sí que podien estar d'acord en això, però després dels fets d'octubre, si hi ha aquesta discrepància en el full de ruta, jo no entenc què hi fan en el govern. I no ens equivoquem, jo crec que el debat de fons no és que Esquerra es plegui al mandat de Llarena i Junts per Catalunya no, perquè Junts per Catalunya són els primers que Puigdemont que han renunciat al seu candidat i ells mateixos han donat suport a que l'acte més gran i de sobirania que té un Parlament, ells mateixos l'han tirat per terra i ara mateix s'estan alterant les majories parlamentàries també per l'acció de Junts per Catalunya. Per tant, facin el que facin, guanya Llarena, facin el que facin, tots han acatat i tots estan ballant el so que dicta Llarena. I això és perquè en el seu moment van acatar en una cosa que no haurien d'haver acatat, que és fer president una persona per eliminació.